Hola, Déu us guardi. Hola, bona tarda. Què se li ofereix al senyor? Tallar una mica les puntes. Vostè segui, posi còmodo. Tallar aquí és el millor que sé fer. Ja veurà vostè com la cosa sortirà bé. Vostè no pateixi. Bueno, tallarem les puntetes i vostè veurà que quedarà més pinxo que la punyeta. Ui, sí. Si veiés el pilot d'estils que té, se'n fa rir a Creus. Així que vostè és de la ciutat? Collons, nena, va parir. Jo sóc d'aquí de tota la vida, de família arrelada a la comarca. Mira, tens de pensar que jo faig de casteller, d'armat a la processó. Faig parada al mercat medieval i al mercat del Ram jugo hoquei. I una cosa, en alguna ocasió he votat Unió. Em diu, aviam si sóc d'aquí, també. Molt bé. Què li sembla? Això ja ho tenim. Ai, mira tu, és arribar aquí, aquesta pudor, i no sé com podeu viure, Jo perquè tinc el meu Francisco. És que com podeu amb aquesta pudor? Així suau? No m'acaba d'agradar. Ai, doncs aquesta pudor. A mi se'm fica al cervell. Però bueno. Ai, mira aquesta tia. Segur que porta els morros operats. Segur, Els hi has vist bé? Estan forrats. Però bueno. Em fa una mica de calor. Ai, el Francisco. Saps allà a la casa de Pedralbes? Ai, és tan maco amb els veïns. És una cosa que, mira, suposo que el fet d'aquí de ser de poble, això és molt d'agrair a la ciutat. Però quina calor, no? Cada cop sento més calor, nena. Pues allà a Pedralbes la gent porta uns cotxes. Ai, nena, fa molta calor, no? Ai, el cor. Nena, vaig dur aigua. Va, porta'm aigua. Ai, per favor. Ja veurà, com afaitant la bona gent, no hi ha ningú que ens superi. Si pot ser ràpid, millor, que vull arribar d'hora a Girona. Ah, Girona. Molt maco, Girona. Amb aquella catedral, amb aquelles escales... Hosti, Girona, en lo del xoc de trens s'ha fet famosa. Joc de trens. Joc de trons. Mira-la, la nena refinada esta. T'he deixat una cara fina, com el cul d'un nen. Ja veràs que bé que has quedat. Collonut, perfecte. No tindria pas una mica de floi? Floi, per sa mi de Girona tinc una cosa millor que el floi. Estarà genial. Ja, mira lo que té. Te vas a quedar... Bueno, te aniràs a Girona, me cago en la pell, que me lave. Guaita, em convindria un tallat així modernillo, saps? Perquè aquesta dieta que té el meu nòvio, que és d'aquí, i és festa assegurada.
que m'entens? Ah. La juerga així. I clar, em convindria un tallat així modern, perquè la meva tieta té aquesta teoria de que els tallats de les persones marquen molt la seva personalitat. I a mi em convindria molt això, que es notés que soc xitxaratxera, divertida, bueno, això, que m'entens? Bueno, doncs això, em convindria que això, perquè saps, el meu nòvio és petit però bonic, requet bonic. I llavors, a mi m'agrada molt. I jo, saps com vaig conèixer el meu nòvio? Així tu ets de Lleida. Sí, no, mira, de Golmés, que és un poble petit. Golmés. Som pocs habitants, però som collonuts. A mi m'agrada molt, m'agrada molt. Vols que t'explico una mica com és el poble? Mira, tenim associació de dones, tenim els jubilats, tenim les de vaca i també tenim... l'Ateneu. Fa molt poc que s'ha fet l'Ateneu. Doncs això, què et deia? Que vaig conèixer com vaig conèixer el meu nòvio? Sí, doncs sí. El vaig conèixer perquè els dissabtes venia al mercat a vendre coses molt grans. Eren unes tipes més guapes, és el que de conèixer. Doncs això. I ell és el de la parada del cantó. Però hi té verdura d'ell. És un pagès, ben guapo. I me'n vaig enamorar just quan un dia que descarregava la furgoneta. Doncs això, i descarregava un camió de fruita i verdura. I vaig pensar... Ai, nena, que m'havia dormit. Doncs això. I també he parlat de la Seu Vella. Perquè és el millor que tenim a Lleida. Que la Seu Vella. La gent ens diu que no. Senyora alcaldessa, el projecte ja ha finalitzat. Podríem dir que amb molt d'èxit. Això espero, pel seu propi bé. Porta els diners? Primer vull veure els resultats. Aquí tenim el millor experiment que ha fet la ciència. El ciutadà perfecte. Aquí tenim... però van els diners que són nostres, Ara sí, ara sí. El ciutadà perfecte. En qüestió de mig any en podem tenir 1.000 més de clonats. Hòstia. Ole, maravilla de la ciència, hombre. Míralo com anda salto. Hòstia. Paco Estell. Collons, Paco Estell. Paco Estell. Hòstia, però si... Paco Estell! No et moris ara, Paco Estell, tio! No... Home, no, Paco Estell! S'ha matat Paco!